parlem del que ha ocorregut a Alemanya. Almenys 11 persones han mortes en 2 tirotejos a Hanau, a Alemanya. Entre ells ha mort l'atacant. Jesús Martínez, company internacional de les notícies d'Apunt Mèdia, bon dia. Hola, bon dia. Què sabem fins ara del que ha passat? Fins ara sabem això, que este senyor a nit, a última hora de la nit, allà a les 9 o les 10, va en cotxe, va acostar-se a un bar de xixa, que és on se fumen aquestes pipes d'aigua, va disparar, va fer una sèrie de disparos des del cotxe i després va tornar a disparar en un altre bar. Ahí van morir 9 persones i posteriorment al llarg de la matinada han trobat en sa casa, l'han trobat ahí mort i possiblement en sa mare, una dona de 72 anys, que tot fa pensar que s'ha suïcidat i ha mort a sa mare, no? Què sabem d'ell? Pues, el Bild, que és un diari sensacionalista, però el més venut d'Alemanya i amb molt bones fonts en la policia, diu que és un home d'extrema dreta i ja s'ha filtrat que inclús tenia un vídeo gravat denunciant algunes coses un poc rares, no? Com és un missatge personal als nord-americans. Ell és alemany, però es dirigeix als nord-americans i perquè diu que en els Estats Units hi ha instal·lacions militars soterrànies en les que es maltracta i es mata a xiquets, és a dir, missatges un poquet al·lucinats. Després també sabem que tenia llicència d'armes, tant per a casa com era tirador esportiu, i sembla que aquestes són les armes que ha fet servir per a cometre els 9 assassinats i després se suposa la mort de sa mare i el seu suïcidi. Les persones que estaven en els bars, en principi, oficialment no ho han dit, però pareix que són d'origen kurd. Els kurds són una minoria que estan entre Turquia, Síria i l'Iran, i pareix que són kurds, que són joves, hi ha una dona entre les víctimes, però oficialment no s'ha dit. Però no ha transcendit encara la informació oficial de qui són les víctimes. Per altra banda, el que sí que ha fet la Fiscalia Federal Alemanya és assumir el cas com a terrorisme, està d'alguna manera dient que és un crim d'odi en assumir el cas perquè tot fa pensar que és un crim contra estrangers, no? I és en aquesta dinàmica que està un poc a Alemanya, en aquesta tensió que a voltes, no sé com van dir en octubre, en l'atemptat en la sinagoga en què moriren 2 persones, o els successos de localitats com Chemnitz, on la mort d'una persona en una baralla sembla que de bar desencadena tota una sèrie de manifestacions de l'extrema dreta i contra manifestacions de la gent en favor dels immigrants. És a dir, Jesús, pel que se sap ara mateix, s'està investigant, estaríem parlant d'un delicte d'odi, un delicte racista, d'un atemptat terrorista que hauria perpetrat esta persona. De moment les investigacions apunten que van cap allà, no? Sí, pràcticament és segur que és així perquè totes les dades coincideixen en el mateix. Doncs Jesús, moltíssimes gràcies per fer-nos esta última hora. Moltes gràcies. Vinga, adeu. I Miquel ens ho ha dit moltes voltes, no? Ja posat damunt la taula, parlem de vegades del terrorisme islamista, no? Li diguem així, com la gran amenaça que tenim a l'actualitat, però assassinats com els que acabem de conèixer ens parlen d'una altra realitat, no? Que no es comptabilitza tant, que no té, diguem-ne, tanta premsa. Efectivament, els principals analistes internacionals en matèria de seguretat i terrorisme ja porten temps alertant sobre l'increment de la perillositat i de l'activitat dels grups d'extrema dreta de caire terrorista. De fet, ja plantegen que el terrorisme d'extrema dreta és inclús principal amenaça, molt més que l'islamista, a territori occidental. I els fets donen la raó a aquestes especulacions perquè recordem que fa escassos dies a Alemanya mateixa van ser detingudes 13 persones en diverses operacions policials amb possessió de gran arsenal d'armes i amb intenció d'atentar contra diverses mesquites del país, imitant la massacre que ja vam veure l'any passat a Christchurch, a Nova Zelanda, on van ser assassinades 51 persones en 2 centres de culte musulmans. De fet, ja n'hi ha més dades sobre l'atemptat. L'autor es diu Tobias Radjen, és un home blanc de 43 anys que ha penjat un manifest, efectivament, està ja disponible per les xarxes, i on, efectivament, diguem que difon certes teories sobre certes conspiracions internacionals, però val a dir que això no invalida tampoc, és a dir, no voldria que tot això arribara a pensar que és una persona que no està... que té alguna pertorbació mental i que per això comessi aquest crim, no? Per què? Vinc a dir això d'una manera demostrada, no? L'extrema dreta terrorista
les teories sobre el gran reemplaçament, és a dir, que Europa va ser reemplaçada per immigrants, per exemple, o com ja venia des de fa molts anys les teories antisemites de les conspiracions jueves, etc., és una constant en l'extrema dreta des dels inicis. És a dir, no es tracta de cap desequilibrat, sinó es tracta d'un fanàtic racista, d'extrema dreta, islamòfob, perquè va triar els locals on va assassinar a les 11 persones, eren regentats per persones, en aquest cas, d'origen kurd, no? Però ell no sap si són kurds, si són turcs, si són àrabs, és a dir, selecciona un perfil determinat, és un crim d'odi evident i de caire, doncs, racista i islamòfob, en aquest cas. Sí, i no hi ha cap diferència en aquest sentit amb el terrorisme islamista, és a dir, és que trien els objectius i a més no és un calentón, com es diu popularment, sinó que és la fi d'una lluita personal i d'una ideologia. I precisament ahir Alemanya, abans d'este crim, que es va produir en una ciutat només de 100.000 habitants. És a dir, podem imaginar el terror que generaria un crim en un cotxe, disparant des d'un cotxe, triant 2 o 3 bars diferents en una ciutat de 100.000 habitants, que és una ciutat com podria ser com ara Torrent, per exemple, no? I ahir a Alemanya precisament va aprovar una llei per tal d'exigir que a través de les xarxes socials es denuncien els discursos d'odi a la policia, que les xarxes haurien de comunicar a les autoritats continguts com ara la propaganda d'extrema dreta o les amenaces de violació o assassinat, i fins i tot que els delictes motivats per antisemitisme supondrien, a més, un augment de les penes. I això és perquè, efectivament, en Alemanya s'estan observant, ja ho comentava el company dels informatius, s'estan observant una crescuda de la ideologia de l'extrema dreta i un antisemitisme, també. Sí, un fet que per desgràcia estem acostumats a veure prou o massa a nivell centre Europa, no? I jo volia preguntar-li a Miquel, que sabem tots que és expert en temes d'ultradreta i fanatismes, de terrorisme, d'odi i temes semblants, que hi ha una relació causa-efecte, Miquel, entre la butxada en les urnes a nivell parlamentari, executiva, de partits d'ultradreta amb crims d'odi i delictes d'odi al voltant d'aquest municipi, aquesta ciutat, aquesta comarca, aquest poble. Efectivament, hi ha una relació directa, no només en aquesta ciutat, sinó jo crec que és un fenomen global. De fet, l'altre dia als Estats Units hi havia un article al Washington Post que indicava que els discursos d'odi racistes i masclistes de Donald Trump, per exemple, estaven sent reflectits inclús a les escoles, no? El bullying que estan patint molts alumnes als Estats Units són amb les mateixes paraules i els mateixos discursos que fa Donald Trump, no? Contra els llatins, contra els musulmans, contra les dones, etc. No? Evidentment que hi ha una causa, o sigui, una relació directa entre els discursos d'odi normalitzats, perquè recordem que estos discursos d'odi tenen representants polítics que tenen escons i tenen inclús governen diferents països, diferents comunitats autònomes així, etc. Estos discursos estan normalitzats, per tant, les persones més fanatitzades en aquest sentit senten que la seva, això que ells pensen, això que ells pregonen, i aquest odi que destilen cap a altres col·lectius és algo normal, perquè té un seient en el Parlament i per tant hi ha gent que pensa com ell i no és tan raro, no? I faré un apunt respecte a aquesta comparació que s'ha fet amb el terrorisme islamista. Recordem que les principals víctimes del terrorisme islamista són els musulmans. Sí. Són els musulmans. I casualment qui ha derrotat el terrorisme islamista, és a dir, a l'estat islàmic, han sigut els propis musulmans, els kurds, els sirians, etc. Sí, però jo parlava, Miquel, de que... però posant damunt la taula el que creiem que és una amenaça, totalment, no? Totalment. I que trien els objectius, és a dir, que els objectius no són aleatoris, sinó que ells el que van és buscant el que consideren les forces del mal. Efectivament. I el Brexit no ajuda en aquest sentit, perquè el Brexit, fonamentalment, jo el passat cap de setmana vaig fer una anàlisi econòmica del Brexit i el que deien els economistes és que el Brexit era
amb la immigració, és a dir, que no hi hauria un Brexit econòmic, sinó que el Brexit, fonamentalment, el que volien els anglesos era taponar l'entrada de la immigració. No, Boris Johnson ahir va dir que volia immigrants intel·lectuals i profitors per a l'economia britànica. En aquest punt de vista, la immigració augmentarà en els països de la Unió Europea perquè no aniran al Regne Unit i continuarà sent un problema de magnitud. I també hi ha una cosa que volia afegir, no sé si Miquel pot dir-nos alguna cosa al voltant d'això, perquè sempre vegem que encara que les armes se poden aconseguir en el mercat negre, no? Que jo penso que un delinqüent ho té prou fàcil per aconseguir una arma no de foc, no? Però habitualment aquestes persones, terroristes, no? Tenen al seu abast armes de foc, tenen llicència emesa per una autoritat local o no sé de quin tipus, regional. Per tant, no sé si... Clar, perquè no estem botxos, diguem que no són gent que estiga botxa, sinó que els seus ideals són d'extrema dreta, que no tenen respecte als drets humans i fan actes d'aquest tipus, no? Per tant, no sé si s'ha de fer com una remodelació d'una revisió de les persones que tenen aquestes llicències d'armes, perquè quasi sempre tenen aprovada una llicència d'armes encara que siga esportiva. Home, l'exponent més evident són els Estats Units, on el dret a portar armes és sagrat i on la majoria de persones que han comès atemptats d'aquest tipus tenien inclús permís d'armes, no? A Europa és diferent la legislació i cada país la legisla d'una altra manera. El problema més enllà de qui tingui accés a les armes, que al cap i a la fi els grups organitzats d'extrema dreta ja tenen les seues vies dins del món delinqüencial, no? Per a obtenir armes, també hi ha un apunt important, i és que han sigut arrestades. Per exemple, en l'operació policial de la setmana passada a Alemanya contra un grups neonazis hi havia un policia, per exemple. Als Estats Units hi havia diversos soldats, també. A Itàlia també, en una operació policial, també hi havia certa vinculació amb forces i cossos de seguretat de l'Estat. I vinc a dir això perquè també els serveis secrets del Regne Unit alertaven dels plans de l'extrema dreta precisament d'infiltrar-se o, d'alguna manera, captar militants dins de les forces armades i els cossos policials. I això és un factor de risc important per als països del nostre entorn, no? Que han de ser molt cautelosos i han de vigilar molt internament. Ja no només és una amenaça d'una colla de fanàtics, sinó que possiblement n'hi ha gent dins d'estos cossos i forces de seguretat de l'Estat i dels propis exèrcits que tinga aquest tipus de motivacions. De fet, Alemanya està començant a investigar a més de 200 soldats per possibles vinculacions amb grups neonazis des de fa ja unes quantes setmanes. Encara que Espanya no siga Alemanya, no? O Àustria, perquè Alemanya i Àustria porten molts anys amb una butxada d'extrema dreta en institucions democràtiques, parlamentàries, no sé, pot arribar el moment que succeís això hacia Espanya? Aquests casos de terrorisme, d'odi, perquè no parlem d'una... El caldo de cultiu, no sé si ja està... Clar, no sé, ho dic perquè tenim un partit, no? No vull dir que sigui un partit violent ni molt més, sinó que tenim un partit amb una ideologia d'ultradreta en les institucions valencianes, espanyoles i municipals. Això el que hem dit és que normalitza aquest discurs, no? I d'alguna manera promociona aquest tipus d'odis, no? El que passa és que sí que és de veres que estiga este partit o no estiga, han hagut, i jo recordo l'any 2005, l'operació Panzer, se'ls van trobar a 20 i pico neonazis armes de foc i fins i tot un llançagrenades. Hi havia 3 soldats dins d'aquest entramat neonazi a València, no estem parlant d'Alemanya, estem parlant de València. Fa escassos 2 anys a un franc tirador que volia assassinar el president del govern. Fa un parell de mesos un neonazi al Cabanyal també tenia un arsenal d'armes a casa i està lliure. És a dir, evidentment que tenim risc de patir un atemptat. El problema és que no li donem aquesta importància i sempre d'alguna manera tractem d'emmarcar tot això dins de persones desequilibrades, friquis, fanàtics, fets puntuals, però jo pregue perquè no passe una matança d'aquest tipus així. S'amaguen d'alguna manera darrere de, no? I ses pertorbacions mentals, no? Presumptament.